el Saba victoriós el seu bitllet després de minuts de cerca. Finalment l'has trobat! Ara sí que sí, on t'aniràs? No ho sé. Encara no. París, Berlín, Londres, no ho sé. No ho he decidit encara. A les 12:30 han aparegut les primeres pistes que indicaven que el joc elegit per amargar sobres ha estat el Parc de la Mar, i els jardins que l'envolten s'han convertit en un petit joc de recerca. En Joan arribava pocs minuts després que se publicàs la primera pista, quan encara no sabia que avui tindria la sort de la seva part. Pues estava en el gimnàs i vaig a Facebook i a partir d'això que he vist una pista i tal, i he vist de trobar-ho i hem corregut en sols. Parc sí, pàrquing també, ha estat la primera pista que la companyia aèria EasyJet ha pujat en el seu perfil de Facebook i començava així la seva promoció Generation EasyJet Experience. No ha estat difícil endevinar quins usuaris han estat pendents avui de matí de la xarxa social. Ha estat dia de pistes, mòbil en mà i mirant per tots els costats. Acabo de llegar, la verdad. Pero bueno, he mirado ya por ahí y de momento no he visto nada. És la promoció que EasyJet fa per tot Espanya i avui ha estat el torn de Mallorca. Segona pista, no tots són d'aigua dolça. Dins la mà era probable que no hi haguessin amagat cap dels 10 sobres que contenen un bitllet per persona per elegir qualsevol de les destinacions on opera la companyia. Pues para que ellos conocieran, no sé, Barcelona o Madrid, para que conocieran un poquitín mis hijos o algo. No, este año yo trabajo en hostelería, así que nada de vacaciones en verano, lamentablemente. Solo regreso en Italia, en mi ciudad. Per participar s'ha de ser major d'edat i resident a Espanya. Cada bitllet correspon a una persona i és intransferible. A més, no s'inclouen els mesos de temporada alta, juliol i agost, i els dies festius nacionals. Després que el Barça aconseguís la classificació per la final de la Champions, n'hi ha que ho tenen ben clar. Jo a Berlín, perquè va el Barça, entonces a Berlín. Con los dos billetes que encontrase o el billete que me dan gratis, cojo y convenzo a la novia, me voy a ver el Barça a Berlín, hoy pincha el Madrid y vamos, más contentos que nadie. Com en Joan, hi ha hagut altres afortunats que s'han aixecat amb el peu dret. Bueno, veiem que has trobat un dels billets. Conta-nos, on aniràs de viatge? No lo sé, en verdad, no lo sé. Donde sea. A donde se pueda ir voy a ir, así que ya estamos buscando otro para irme con mi novia, a ver si nos podemos ir. Si vos tocas, ¿aprofitaríeu por visitar cualquiera de esas ciudades europeas o vos quedaríeu por esa península? Muchos sitios, Ámsterdam, por ejemplo. A Italia, tal vez. Italia estaría bien. Alemania, no sé, Francia. Me gustaría, Cantabria es muy bonito, muy agradable y muy diferente de donde yo vivo. Yo es que soy andaluza y me tira a mi tierra. Yo me iría para Andalucía y me haría un buen viaje por toda la zona del sur. Me da igual, para conocer mundo, me da igual. Ja que te regalan algo, yo no lo miro nada. Encara com molts desconeixien d'aquesta oportunitat. Ah, muy bien, podrían poner más billetes también. No tenemos ni idea ni nada. No habíamos escuchado tampoco nada. Ideal, yo quiero ganar uno. Hombre, es un regalo, ¿no? Está bien, todo lo que se ha regalado, pues mira, perfecto. Sense lletra petita, la participació és totalment gratuïta. Enhorabona als Sherlock Holmes que avui ja pensen on han de pegar el pròxim vot. I sobretot, que ho passin molt bé.